Hola, soc Josep Ochoa, professor del Departament d'Estudis Jurídics de l'Estat de la Universitat d'Alacant, i en aquests vídeos parlaré del marc institucional del territori de la xarxa Vives d'universitats, d'ara endavant també xarxa Vives. He estructurat el discurs en 4 apartats. Primer, la xarxa Vives d'universitats i el seu marc institucional. Segon, estats democràtics de dret i descentralitzats, la singularitat d'Andorra. Tercer, la norma fonamental i derivacions bàsiques. I quart, els tipus d'administracions públiques. Com hem vist en vídeos anteriors, la xarxa Vives està constituïda per 21 universitats de 4 estats de l'arc mediterrani europeu: Andorra, Espanya, França i Itàlia. 3 d'aquests estats, Espanya, França i Itàlia, pertanyen a la Unió Europea i, per tant, en participen en les institucions de govern, les polítiques, els programes, etc. Això afecta especialment els estudiants, ja que poden acollir-se als programes europeus en cada universitat de la xarxa, com l'Erasmus, i gaudeixen de la protecció del dret comunitari, a més de la protecció del dret de cada estat d'acollida. En canvi, Andorra té un estatus especial, perquè fins l'any 1993 i d'uns 715 anys va estar governada per 2 senyors feudals, el bisbe del bisbat d'Urgell i els hereus del títol del comtat de Foix, el qual amb el temps va acabar a mans de la corona de França i després de la Revolució de la República Francesa. Actualment està constituït com un estat social i democràtic de dret també, el règim polític del qual és el coprincipat parlamentari i té com a caps d'estat el bisbe d'Urgell i el president de la República Francesa. Els 3 estats de la xarxa i Andorra tenen valors democràtics i institucionals representatives, elegides de manera directa o indirecta pels ciutadans amb prestacions bàsiques garantides per l'Estat que conformen l'anomenat estat social, prestacions com ara la sanitat, educació, serveis socials, infraestructures, protecció del medi ambient, etc. I tots garanteixen als seus ciutadans una sèrie de drets fonamentals i llibertats públics, com el dret a la igualtat, a la intimitat, a l'honor i la pròpia imatge, a la llibertat religiosa, etc. Pel que fa a la forma de govern, a França i a Itàlia hi ha una república, mentre que a Espanya hi ha una monarquia constitucional o parlamentària, amb un rei amb poders poc menys que simbòlics i que és el cap de l'Estat. I en el cas d'Andorra, oficialment anomenada Principat d'Andorra, hi ha el règim de coprincipat parlamentari ja esmentat. Els 4 són estats socials i de dret i tenen una divisió de poders clàssica: el poder legislatiu, que elabora les lleis, el poder executiu, que dirigeix l'administració civil i militar, el poder judicial, que dirimeix conflictes en l'aplicació de les lleis i vigila l'execució de les sentències. Els 3 poders es materialitzen en els 4 estats de la manera següent: un poder legislatiu, format per l'Assemblea Nacional i el Senat a França, un Parlament també bicameral existeix tant a Espanya com a Itàlia, format pel Congrés i el Senat, i a Andorra el poder legislatiu l'ostenta el Consell General d'Andorra. En tots els casos, el poder legislatiu s'encarrega d'elaborar les lleis, d'elegir el govern, de controlar en l'acció política, d'aprovar els tractats internacionals, etc. Les funcions d'aquests, com les de la resta dels poders públics, les defineixen les Constitucions. Poder executiu, format pel govern de la nació, president de la República i ministres a Itàlia i França, amb un sistema més presidencialista i en els 2 casos en la figura d'un primer ministre. A Espanya, en canvi, el poder executiu està format pel president del govern i els ministres, i el rei, com abans hem dit, ostenta la direcció simbòlica de l'Estat i està al capdavant de el cap de l'Estat. Andorra està format pel govern, al capdavant del qual està el president i els ministres. El govern dirigeix l'administració civil i militar, té potestat reglamentària per desenvolupar i completar les lleis i també d'altres que sol definir la Constitució i que després completen altres normes. Poder judicial. En tots els casos està integrat per funcionaris públics independents que l'exerceixen en òrgans unipersonals, jutges o col·legiats tribunals, la funció dels quals és dirimir els conflictes d'aplicació de les lleis i vigilar l'execució de les resolucions o sentències que dicten. Sol organitzar-se jeràrquicament des dels jutjats de primera instància, òrgans unipersonals, passant pels tribunals o òrgans col·legiats d'apel·lació, com ara el Tribunal Superior o Tribunal Suprem. El poder judicial sol estar dividit en ordres jurisdiccionals en funció dels conflictes que resols, ordre civil o mercantil, penal, social, contenciós administratiu, etc. En diverses denominacions segons els estats,
sol haver-hi un Tribunal Constitucional que s'encarrega d'interpretar la Constitució, de resoldre els conflictes entre els poders públics de l'Estat, d'aquest amb les regions o d'aquestes entre si, i de decidir si una llei és o no conforme a la Constitució. I això en la mesura en què tots els estats de la xarxa es pren com a base de l'estructura jurídico-normativa una norma del màxim rang que és la Constitució. En Espanya la de 1978, en França en canvi la de la Constitució de la Cinquena República de 1958, Itàlia de 1947 i Andorra de 1993, de la qual, de la Constitució, emana la legitimitat de la resta de normes i del mateix ordenament jurídic, format per altres fons o normes com ara lleis, reglaments, etc. Quant a l'organització interna o de l'administració pública, Espanya, Itàlia i França, sobretot este últim després de les reformes de 2003 i 2004, tenen tots un alt nivell d'autogovern o de descentralització. És màxim en el cas d'Espanya des de 1978, amb l'aparició de les comunitats autònomes, 3 de les quals, Catalunya, la Comunitat Autònoma Valenciana i les Illes Balears, formen part de la xarxa Vives. A Itàlia també hi ha una divisió territorial i descentralització important. En canvi, hi ha regions amb divers abast competencial, algunes com Sardenya amb més autonomia o amb estatut especial. I també més recentment, com hem dit, hi ha una descentralització administrativa en el cas de les regions a França. Per la seva pròpia singularitat, no cal parlar de descentralització en el cas d'Andorra. A Espanya, cada comunitat autònoma té un marge d'autonomia bastant ampli, consagrada per la Constitució i arreplegada per la norma institucional bàsica, l'Estatut d'Autonomia, el qual delimita els poders de cada regió o comunitat autònoma i en defineix les competències juntament amb el que disposa la Constitució. Entre aquestes es troba la possibilitat de regular, protegir i promocionar la llengua pròpia, oficial amb el castellà, denominada català a Catalunya i les Illes Balears i Andorra, o bé denominada valencià a la Comunitat Autònoma Valenciana. Com a llengua oficial, ho és també de les universitats de la xarxa Vives. En aquest cas, podeu veure el vídeo de la unitat 2 sobre l'estatus del català en les universitats de la xarxa Vives. L'estructura organitzativa dels 4 estats de la xarxa Vives descansa sobre un esquema bàsic del dret administratiu. Primer, hi ha administracions territorials, en els quals el territori és el que defineix l'administració i és un element necessari. I tenim l'Estat central o Administració General de l'Estat, com es denomina a Espanya, que és el que té les competències més importants sobre matèries també molt importants com defensa, política exterior, tributs, legislació civil i que pot dictar en canvi normes bàsiques sobre altres matèries que després poden completar les comunitats autònomes o regions. Bé, les regions o comunitats autònomes que tenen el seu espai propi o poder polític, en el cas d'Espanya totes, menys Ceuta i Melilla, tenen a més Parlament propi o Assemblea Legislativa i que tenen també un govern autonòmic. Són les comunitats autònomes les que a Espanya ofereixen la major part dels serveis que afecten els ciutadans, com pot ser la sanitat, educació, serveis socials, medi ambient, i passa més o menys el mateix a Itàlia i França, on també les regions tenen un paper important en quant a les relacions amb els ciutadans. Per últim, l'administració local té una doble vessant, municipal en sentit estricte o provincial o supramunicipal. Per això, d'una banda està el grau bàsic de l'organització territorial, anomenat comune a Itàlia o parròquia a Andorra, però normalment per damunt dels municipis existeixen altres realitats com els departaments francesos o les províncies a Itàlia i a Espanya. Totes les administracions públiques de l'estat de la xarxa Vives són persones jurídiques, estan regulats per un dret públic que és el dret administratiu i tenen com a finalitat servir amb objectivitat els interessos generals, és a dir, estan als serveis dels ciutadans per a garantir-los, per a servir-los i per a oferir-los, en el seu cas, prestacions o béns. Disposen, en canvi, per a satisfer l'interès general d'una sèrie de poders que no tenen els particulars, com pot ser el poder tributari, sancionador, l'expropiació forçosa, privilegi dels seus actes i, en canvi, deuen de desenvolupar les seves activitats d'acord amb un procediment. Tot això de nou és regulat pel dret públic, el dret administratiu que permet el control de l'administració, fins i tot judicial i fins i tot la possibilitat de demanar indemnització en el cas que cause danys als particulars. L'administració institucional, formada per un cúmul a vegades difícil d'identificar
i que aglutina persones jurídiques creades per a gestionar serveis o prestar vers en un règim de descentralització funcional o amb una certa independència respecte de l'administració territorial. Solen adoptar formes diverses, organismes autònoms, patronats, i estan darrere de sigles un tant críptiques com AENA, Aeroports Espanyols i Navegació Aèria, ADIF, Administrador d'Infraestructures Ferroviàries, AEMET, Agència Estatal de Meteorologia, BOE, Butlletí Oficial de l'Estat, etc., en el cas d'Espanya. A vegades és molt difícil saber-ne el règim, per això la llei que crea l'organització és la que ho determina. Les universitats a Espanya són una administració amb singularitat pròpia, meitat institucional, es creen per llei de la comunitat autònoma, i meitat territorial. Tenen competència en un àmbit definit i gaudixen d'un ampli marge de maniobra que és el que es coneix com autonomia universitària, que està consagrada per la Constitució espanyola. Hi pot haver universitats públiques o privades i totes tenen un marc comú general que defineix l'estat central i un estatut bàsic que regula les competències i funcions. Les universitats, per contra, s'organitzen en centres o facultats que aglutinen els diversos departaments encarregats d'impartir-hi la docència. Moltes gràcies.